foscor és bosquer que els meus ulls adormits busquen la llum i els meus llavis rojos i persistents cremen la vaga de disposar nit obri els ulls i acaren el buit amb la mà esquerra esquerra la paret obri la boca i et bese amb l'esguard. Bon dia, no és del que el cantó les ales batent del meu àngel menut m'envola la claror del nou matí a prop del port del Cabanyal i els camins al Grau els mateixos indrets